Benvinguts, cucs del llibre. Sóc un mapa titàlit. Avui ens submergim en el captivador món de Steve Jobs, el visionari cofundador d'Apple. Prepareu-vos per a un viatge emocionant mentre explorem les pàgines de la notable biografia Steve Jobs de Walter Isaacson. Però agafa't fort perquè aquesta no és la teva biografia qualsevol. Prepara't per descobrir els secrets darrere de l'extraordinària vida de Jobs i descobrir les valuoses lliçons que s'amaguen dins d'aquestes pàgines. Ara, abans de començar a representar Jobs amb un coll tortuga negre i texans, permeteu-me assegurar-vos que hi ha molt més en aquesta història que les opcions de moda. Tot i que, admetem-ho, sí que va fer rock. Isaacson ens porta un passeig salvatge adoptant un punt de vista en tercera persona. Aquesta lecció ens dona una perspectiva objectiva i equilibrada de Jobs i les seves experiències. És com tenir un passi entre bastidors a la seva vida, fent que els missatges clau siguin encara més creïbles. El llibre segueix una estructura cronològica que ens porta una muntanya russa per la vida de Jobs, des dels seus humils inicis fins al seu triomfal retorn a Apple. Aquesta estructura narrativa posa de manifest la importància de la perseverança i la resiliència, mostrant-nos que fins i tot les ments més grans es van enfrontar a contratemps i fracassos en el camí. El llenguatge descriptiu d'Isaacson és com un pinzell que pinta un retrat vívid de Jobs i les seves experiències. Et sentiràs com si estiguessis allà mateix, presenciant els alts i baixos al costat de la llegenda tecnològica. I confieu en mi, no es tracta només d'aparells i artefactes, es tracta de la passió, la innovació i la recerca implacable de l'excel·lència. Però el que realment distingeix aquesta biografia són les anècdotes i els casos d'estudi escampats per tot arreu. Isaacson aprofundeix en la complexitat de la personalitat i l'estil de lideratge de Jobs, il·lustrant com les seves peculiaritats i idiosincràsies van donar forma al gegant tecnològic que coneixem avui. Aquests exemples de la vida real fan que els missatges clau siguin relacionables i aplicables a les nostres pròpies vides. Prepara't per deixar-te captivar per les veus autèntiques dins de les pàgines. Isaacson ens presenta un tresor de cites de Jobs i els seus col·legues, donant-nos una visió personal íntima del seu món. Aquestes paraules de saviesa ens recorden el poder de la col·laboració i la importància del treball en equip per assolir la grandesa. Ara, he de confessar, llegir aquesta biografia va ser un canvi de joc per a mi. La recerca implacable de la perfecció de Jobs, la seva capacitat de pensar diferent i el seu compromís indestructible amb la seva visió em van inspirar a empènyer els límits de la meva pròpia creativitat. Aquest llibre no tracta només de Jobs, es tracta de trobar la teva passió, abraçar la innovació i deixar un forat a l'univers. Per tant, si busqueu inspiració o un full de ruta cap a l'èxit, Steve Jobs és de lectura obligada. Deixeu que us guiï a través dels alts i baixos, els triomfs i les tribulacions, i encengueu aquesta espurna de creativitat dins vostre. Qui sap, és possible que només desencadeneu el vostre Steve Jobs interior. L'autor és Walter Isaacson, un escriptor notable que ha revelat els secrets darrere d'algunes de les ments més grans de la història. Ara, abans de començar a pensar que aquest és un altre festival de fets i xifres, deixeu-me assegurar-vos, Isaacson sap com fer que la història cobri vida. Confia en mi, les seves paraules tenen més màgia que un encanteri de wards. Walter Isaacson no és el teu escriptor mitjà. És un mestre literari que ha elaborat biografies que han captivat lectors de tot el món. Amb temes que van des de l'enginyós Benjamin Franklin fins al genial Albert Einstein, Isaacson ens ha portat a viatges captivadors a través de la vida d'aquestes extraordinàries figures. El que distingeix Isaacson és la seva capacitat per submergir-se profundament en els arxius de la història i emergir amb joies que donen vida als seus súbdits. El seu estil d'escriptura és com una màquina del temps que ens transporta en el temps, permetent-nos posar-nos en la pell de les persones que retrata.
És com si tingués una línia directa amb la ment d'aquestes llegendes, posant en primer pla els seus pensaments i emocions. I Jackson no és un periscap a la superfície. No, va més enllà submergint-se en una investigació meticulosa, descobrint tresors amagats al llarg del camí. Des d'arxius polsegosos fins a cartes oblidades, no deixa cap pedra sense girar en la seva recerca del coneixement. Aquesta dedicació al detall brilla en les seves biografies, pintant un quadre complet i ric dels seus temes. Però aquí hi ha la veritable màgia, i Jackson té la notable capacitat de fer que les idees i conceptes complexos siguin accessibles a tothom. Despulla l'argot i presenta l'essència d'aquests genis d'una manera que fins i tot el teu veí del costat podria entendre. És com tenir un tutor personal que et guia a través de les profunditats de la brillantor sense perdre mai de vista la teva pròpia comprensió. I Jackson no es basa només en manuscrits polsegosos per donar vida a les seves biografies. Oh no! Va directe a la font, fent entrevistes amb les mateixes persones que millor coneixien els seus temes. En el cas de la seva icònica biografia sobre Steve Jobs, Jackson es va embarcar en un viatge de més de 40 entrevistes, capturant l'essència del mateix Jobs, així com idees del seu cercle íntim de familiars, amics, col·legues i fins i tot rivals. He de reconèixer que llegir les biografies de Jackson ha estat una experiència transformadora per a mi. És com si et concedissin un passi entre bastidors a la ment d'aquests grans pensadors. Els seus triomfs i fracassos, els seus moments de vulnerabilitat i els seus entelleixos de genialitat han deixat una empremta inesborrable en la meva pròpia perspectiva. L'obra de Jackson és un recordatori que tots som capaços de grandesa, donada la inspiració i la determinació adequades. Prepara't per submergir-te en la increïble vida i la ment visionària d'un dels més grans innovadors del nostre temps, Steve Jobs. En la seva innovadora biografia de Walter Isaacson, descobrim no només els esdeveniments cronològics que van donar forma a la vida de Jobs, sinó també les profundes idees i missatges clau que us deixaran inspirats i motivats per deixar la vostra impremta al món. Ara, sé el que estàs pensant. Una altra biografia. Quina emoció! Però confieu en mi, aquest no és el vostre llibre d'història polsegós mitjà. Aquest és un viatge emocionant que tindrà a la vora del seient, amb ganes de més. Jackson fa un recorregut cronològic, des dels humils inicis de Jobs fins al seu prematur traspàs. Amb cada capítol, veiem com Jobs evoluciona i creix, enfrontant-se a triomfs i tribulacions en el camí. És com mirar cap a una màquina del temps, presenciar el naixement de la revolució dels ordinadors personals i l'auge d'Apple. Imagineu cada capítol com un bloc de construcció, meticulosament col·locat sobre l'últim per construir una narrativa captivadora. A mesura que es desenvolupa la història, et trobaràs captivat pel geni darrere de les innovacions de Jobs, així com pels reptes que va superar per revolucionar múltiples indústries. Probablement heu sentit a la gent dir, Jobs era únic i el seu geni no es pot emular. Bé, fins a cert punt, tenen raó. Jobs tenia una barreja única d'experiències i idees personals que el feien realment únic. Però quan es tracta de la seva perspicàcia empresarial i habilitats de lideratge, hi ha molt que podem aprendre d'aquest innovador visionari. Dirigim-nos a l'elefant a l'habitació, Steve Jobs era un individu diferent a qualsevol altre. Les seves experiències personals, incloent la seva educació poc convencional i els primers contratemps, van donar forma al seu caràcter i perspectives. No podem replicar aquestes circumstàncies exactes, ni podem convertir-nos en clones del mateix Jobs. Però això no vol dir que no puguem aprendre del seu notable viatge com a innovador empresarial i gerent d'empresa. De fet, l'impacte de la destresa en el lideratge de Jobs va ser tan profund que només 6 mesos després de la publicació de la biografia de Walter Isaacson, l'autor va publicar un article actualitzat titulat The Real Leadership Lessons of Steve Jobs a la prestigiosa Harvard Business Review.
Aquestas pipes van atreure l'atenció dels executius d'empreses de primer nivell mundial que van absorbir amb entusiasme les seves idees i es van trobar assentint amb el cap. Aquest llibre té 42 capítols. M'agradaria dividir aquest llibre innovador en 5 parts, cadascuna de les quals il·lumina diferents etapes de l'extraordinària vida de Jobs. Així que, cordeu-vos el cinturó i anem a submergir-nos. La part 1 del llibre aprofundeix en els primers capítols de la vida de Steve Jobs, desenterrant els factors que van donar forma a la seva captivadora personalitat i enfocament dels negocis. Seguint Jobs des de la seva educació californiana, els seus dies rebels al Red College fins als seus viatges transformadors a l'Índia. La secció també revela les seves primeres aventures a Tariafle, revelant l'impuls insaciable de Jobs per a l'èxit i la seva profunda connexió amb la contracultura. Assistim al naixement d'un individu ambiciós i complex, i a la formació d'una poderosa associació amb Steve Wozniak, aplanant el camí per a innovacions innovadores que vindran. La part 2 ens endinsa en el fascinant món d'Apple durant els seus anys de formació. Aquí, assistim a l'ascens de Jobs a la fama com a líder visionari, alimentat per la seva passió pel disseny i l'experiència d'usuari. Explorem la creació de l'icònic Apple II, l'ambiciós però problemàtic ordinador Lisa i el Macintosh que canvia el joc. Però no totes són llargs de Sant Martí. Aquesta secció també il·lumina la tumultuosa relació entre Jobs i els seus col·legues d'Apple, amb enfrontaments ardents i esclats tempestuosos. L'escenari està preparat per a l'eventual sortida de Jobs d'Apple, deixant un llegat tant de triomfs com de tribulacions. La part 3 ens porta un viatge captivador més enllà d'Apple, ja que Jobs es proposa remodelar el món una vegada més. Assistim al naixement de Next Computer, un testimoni de la resiliència i l'esperit innovador de Jobs. L'adquisició de Animation Studios marca un punt d'inflexió, catapultant Jobs a l'àmbit de l'entreteniment i aplanant el camí per a col·laboracions innovadores amb artistes com Toy Story. Juntament amb els seus triomfs professionals, explorem la vida personal de Jobs, inclosos els seus matrimonis, la seva família i la seva valenta batalla contra el càncer. La part 3 pinta una imatge vívida de Jobs com una figura transformadora, reinventant-se constantment enmig de l'adversitat. Agafeu-vos als vostres seients, amics, perquè la part 4 és on passa la màgia. Viatgem al costat de Jobs quan torna a Apple 1997, disposat a donar una nova vida al lluitador gegant tecnològic. Assisteix al renaixement de la fortuna d'Apple a través de l'iMac i altres productes revolucionaris que canvien el joc. El lideratge visionari de Jobs brilla a través d'ell, inspirant al seu equip a superar els límits i crear productes que redefineixen la indústria. No obstant això, no sense reptes. Les tensions s'escouen a foc lent a les files d'Apple, alimentades pels debats sobre els estils de gestió i les preocupacions sobre la salut de Jobs. Aquesta secció condensa un període de notable resurrecció tant per Apple com per al mateix Jobs. En la recta final d'aquesta increïble biografia, la part 5 ens submergeix en l'impuls implacable de Steve Jobs durant els seus últims anys. Assistim a la presentació de l'icònic iPhone i la posterior onada de productes innovadors, inclòs l'iPad. La dedicació indestructible de Jobs a crear productes que combinen a la perfecció bellesa i funcionalitat pren protagonisme. No obstant això, les seves lluites personals, les seves relacions tenses i la seva batalla contínua contra el càncer proporcionen un teló de fons commovedor. La part 5 desentranya la història d'un líder tenaç i visionari, deixant una empremta inesborrable en la indústria tecnològica. A mesura que arribem a l'epíleg, ens aturem a reflexionar sobre el profund impacte i el llegat perdurable de Steve Jobs. Isaacson toca la importància de les contribucions de Jobs a la indústria tecnològica, les seves idees revolucionàries que van donar forma al futur i l'empremta que va deixar en els cors i les ments de col·legues i admiradors per igual.
También sentimos en la vida personal de Jobs, observando seres complejas relaciones familiares y colegas, desentrañando escapes de la humedad verde de la icónica marca. Aquest llibre va més enllà de la superfície per oferir un retrat equilibrat i matisat de l'enigmàtic Steve Jobs, i llançant de llum tant sobre els seus triomfs com sobre les seves proves, els seus punts forts i febles, i tot el que hi ha entremig. Un contraargument que es desprèn de les pàgines d'aquesta biografia és la noció que Jobs posseïa un comportament desafiant i exigent, sovint creuant la línia amb els seus empleats. L'autor no defuig abordar frontalment aquesta perspectiva. Sí, és cert que Jobs podria ser dur i abrasiu, però hi ha un gir. Isaacson mostra magistralment la notable capacitat de Jobs per inspirar i motivar el seu equip, empenyent-los a assolir la grandesa. És un delicat equilibri entre el cap exigent i el líder visionari que va esperonar els seus col·legues a assolir noves altures. Al cap i a la fi, la recerca implacable de la perfecció de Jobs i l'atenció indestructible als detalls van ser fonamentals per a l'èxit d'Apple i els seus productes innovadors. Un altre contraargument suggeridor presentat al llibre desafia la noció de Jobs com un magnat empresarial invencible. Ens assabentem que el seu camí va estar empedrat de contratemps i fracassos. Però no tinguis por, amics meus, perquè l'autor teixeix un relat de resiliència i determinació. A través dels alts i baixos, Isaacson subratlla la importància de la perseverança davant l'adversitat. Les experiències de Jobs d'ensopegar i aixecar-se de nou es van convertir en els fonaments mateixos del seu enfocament innovador dels negocis. És a través d'aquests fracassos que Jobs va perfeccionar el seu esperit emprenedor, transformant els contratemps en oportunitats i guiant-se el seu camí únic cap a l'èxit. Per tant, els meus companys cercadors de coneixement, no tingueu por de desafiar les narratives imperants. Abraça els contraarguments presentats a Steve Jobs i embarcat en un viatge que desentranya les intricades capes d'un home que va ser venerat i controvertit. Recordeu que és a través de l'exploració de diferents perspectives que amplien els nostres horitzons i aprofundim en la nostra comprensió de les persones notables que donen forma al nostre món. Si et sents intrigat per les idees temptadores que hem descobert fins ara, i tens ganes d'aprofundir en el fascinant món de Steve Jobs de Walter Isaacson, tinc una delícia per a tu. Abans d'embarcar-vos en el vostre viatge lector, permeteu-me que us equipi amb dues preguntes essencials que desbloquejaran una comprensió més profunda del llibre. Pregunta número 1. Com es van entrellaçar la personalitat de Steve Jobs i els seus productes innovadors? A. És una bonica relació simbiòtica. De la mateixa manera que el maquinari i el programari d'Apple s'integraven perfectament en un sistema cohesionat, també ho va fer la personalitat de Jobs i les seves creacions innovadores. Ja veieu, el perfeccionisme de Jobs, l'atenció als detalls i la seva recerca indestructible de l'excel·lència no eren només peculiaritats del seu caràcter. Van ser l'ànima de l'èxit d'Apple. La seva passió i compulsió pel control van trobar la seva expressió en el disseny i la funcionalitat dels productes icònics d'Apple. Des de les corbes elegants fins a les interfícies intuïtives, cada aspecte portava l'empremta del personatge de Jobs. Va ser aquesta harmoniosa fusió de personalitat i producte el que va impulsar Apple a noves altures i va revolucionar la indústria tecnològica. Ara, a la pregunta número 2, com van modelar les experiències de Steve Jobs el seu extraordinari enfocament dels negocis i la innovació? A. Prepara't per a un viatge fascinant a través dels girs de la vida de Jobs. Les seves primeres trobades amb l'electrònica i les seves notables estades a Apple, Next van ser els gresols que van forjar el seu enfocament visionari. Ja veieu, Jobs va entendre l'alquímia de fusionar la creativitat amb la tecnologia per donar a llum productes revolucionaris. El seu èmfasi en la simplicitat i l'elegància en el disseny. L'essència mateixa de l'etos d'Apple es remunta a les seves experiències formatives. Però la cosa no s'atura aquí.
El viatge de Jobs no va estar exempt de contratemps i fracassos. No obstant això, a través de tot, va aprendre lliçons inestimables de perseverança, resiliència i innovació. Aquestes experiències van donar forma al seu esperit indomable, alimentant la seva creença indestructible en el poder transformador de la tecnologia. I aquí ho teniu, companys meus cercadors de saviesa. Armat amb aquestes dues preguntes, estàs preparat per embarcar-te en una aventura il·luminadora a través de les captivadores pàgines de Steve Jobs de Walter Isaacson. Per tant, agafa una còpia, prepara la teva ment per a una exploració profunda i prepara't per obtenir nous coneixements sobre l'extraordinària vida i el llegat d'un dels més grans innovadors del nostre temps. Ah, i aquí teniu un anunci emocionant. Si teniu gana d'una anàlisi en profunditat d'aquest llibre captivador, no deixeu de seguir el meu canal. Un cop arribi als 10.000 seguidors, us tractaré amb una anàlisi de vídeo especial ampliada que va més enllà de la superfície i aprofundeix en les profunditats de Steve Jobs. Confia en mi, no t'ho voldràs perdre. Recordeu que us agrada aquest vídeo, compartiu-lo amb els vostres companys entusiastes del coneixement i subscriviu-vos a contingut més captivador. Junts, desentranyem els misteris i descobrim la saviesa que s'amaga entre les pàgines de llibres notables. Fins a la nostra propera cita literària, seguiu explorant, seguiu ampliant els vostres horitzons i seguiu abraçant la màgia del coneixement. Fins aviat!